Bona diada. És que només tenim això. I la gent que s'espera... Per allà, vam veure que... Passeu. Vinga, bona diada. Baixar-la, I també les entrades. Mira, Jordi, que me'n gravarà. Mira, veus, quan agafarem... Gràcies. No, només hi ha aquestes. No sabeu, però... No, jo la tinc a casa. Què tens aquesta? Sí? I se la va donar? Qui me la va donar? No, ara no té. Bona diada. És l'estelada. Bona diada. Bona diada. Mira com estàs. Ja està. Més alt no té puc pujar. Després te pujarà. Vinga, bona diada. Sí, despleguem-n'hi una, va. Fem un moment, parem un moment i despleguem. Ah, no. No hay que l'aguanti, home. Mireu els senyals. Hòstia, a més està ben feta, que l'altra cada vegada... Agafa-la del costat, Mira'ls i tot. agafa-la. Bueno, són totes iguals. Apa, doncs aquesta us la quedeu, us la plegueu. No, vostè també, a vegades. No, està bé. Ja s'està acabant. És que pues arriba realment. Si no vol dir-lo també? Força. Ara marxarem a l'acadèmia. Sí. Bé, tal com vam dir, avui hem repartit 100 estelades. El número era simbòlic pels 100 anys de l'estelada, de fet és 101. Aquest any, l'any passat va ser el centenari de l'estelada. Ho hem fet com un acte simbòlic i amb les possibilitats que tenim com a Esquerra, que evidentment no podem arribar a tota la ciutadania. Creiem que l'èxit ha quedat demostrat amb la gran afluència de persones que han vingut a recollir l'estelada, persones que s'han quedat sense i que, bé, també podria ser que la paeria, doncs, a part de la senyera, de la bandera catalana, també pogués repartir estelades perquè ha quedat demostrat que hi ha molts lleidatans i lleidatanes amb aquest sentiment i amb les ganes de posar una estelada al balcó. Per tant, vist l'èxit també nosaltres, evidentment, avui no repartirem més estelades perquè no en tenim més, però continuarem fent accions i de cada any que ve doncs, també pot ser proposar que la pròpia paeria també pugui repartir estelades i senyeres i que cadascú pugui triar la bandera amb la que se sent més identificat. Així doncs, esperem que demà aquestes 100 estelades, més les altres que hi ha moltes persones que ja tenen, omplin els balcons de la ciutat i que tinguem una bona diada. Home, està molt bé.